Entre junts la CUP
parlar als carrers menys coneguts. Així la gent entendrà l'espectacle sense embuts. Antonín López Peláez, arcabisbe. Estimats fillets de Déu, jo vinc de família humil, doncs aquí on em veieu som fill de Guàrdia Civil. Ai, vaig néixer en un poble a prop de Lleó, en un poble de Perllà, i ja de ben petitó jo volia ser capellà. Vaig estar d'enhorabona, doncs a Jaca em van fer bisbe, i en arribar a Tarragona em van nomenar arcabisbe. Però jo tenia molt clar que això era un altre país, i vaig adquirir el compromís de defensar el català. Per això els membres del prefat tenen la missa en català i el xinès com l'escolar la llengua de l'aplicat. Joan de CC, cronista. Em diuen Joan de CC! Jo? Sí. Em diuen Joan de CC, un de noms amb molta vista, que va estar en cronista cap allà al segle XVI. Uns diuen que som d'Espanya. Els altres que som d'aquí. Però el que m'importa a mi és que som l'autor d'una obra que parla de Sant Magí. De qui? El sant de la Brufaganya. I les coses sense estranya que escrivís el pergamí en català i en llatí. I en adopten la segona de llatí en sabia un munt. I això em convertia en damunt en estudiós de la zona romana de Tarragona. Tarragona, Tarragona, caram, que bonica que és. Si el veïnat no llancés tanta merda pels carrers. Bonaventura Hernández Sanouja, arqueòleg. Jo sóc un home de ciència nascut en aquesta ciutat. Arqueòleg il·lustrat, historiador en potència. He escrit molts llibres d'història. I vaig fundar un gran museu perquè tingués més relleu aquesta ciutat de glòria. Un dia que passejava tot corejant el nostre cos, vaig veure com es llançava a la mà com un tresor. Àmfores, claus, monedes, estàtues i os d'esquelet, tots a dins d'una escaiera per anar a l'aigua de pet. Perdoneu-me, aventureta. Jo no sóc home de ciència ni arqueòleg de miqueta, però diu crispada l'audiència que allò de l'arquera egípcia no va ser la providència que us va tocar amb el seu dit, sinó la vostra insolència de científic atrevit i provar la prepotència. Escolaré de David, dama, cau a la paciència! Pau a la terra, pau a la terra, sisplau, que el món ja hi ha prou xivarri. Avui fa 32 anys que va néixer al nostre barri aquest petit ball parlat. Que sempre ha estat dedicat a mi. Maria Cristina i el Serrell que sempre hem fet el que em surt de la petxina. Doncs això ja s'ha acabat. Com que aviat hi ha eleccions, ho tenen per fer copiant a la dreta i als borbons. Deixarem fora el tabó recolzant els socialistes. Tenien el munt de progressistes, encara que en queden pocs. Mireu com tremolo de por. No teniu cap altra opció. Quan governi el meu fatxita, us tancaré a la presó. Què dieu a la presó? Què dieu? I per què no fem aquí el nostre propi debat? Jo represento el clavegat, el Partit Popular, vull dir. Jo que sóc la corona, partidaris en tinc pocs. Per raig, per faig, arància i cabrona parlaré com els de Vox. Jo sóc església també, però de perfil catalanista. Tu fes els dejuns, si convé, la cadència simplonista. Jo sóc un burguès malparit que vinc a ser progressista. No se m'acudeix cap partit. Ciutadans? No, socialista. Jo sóc el carrer més gran, sóc jove i sóc catalana, però vosaltres ni cas em fan. Esquerra Republicana. Jo no faig de cap partit, tenen lladres per un tub. Moriu polítics podrits. Ja tenim aquí els de la CUP. Bueno, comencem a repassar aquesta llista de temes. Si no, les autoritats diran que no hi ha problemes. Ah, sí, perdó, és que hi ha la memòria, sí, fins. Encarnita, estimada,
amb la teva merceria, totes les nostres rodes tenies apuntades. Del barri de tota la vida, sense l'aula i bona gent, als mercats et dediquem el que et fora el primer. Quins collons que no podrien arreglar-ho a Tarragona perquè no pensin més cables que s'han d'anar per una zona. Les pudors de Tarragona són un dado que fa els sentits a les festes de la patrona, d'orina i altres fluïts. Dels polifins tan net, rebel·lim amb un suquet que si vas amb les sandàlies es mullen tot el pauet i les pintes i les peces. Tot el terra que en xifós. D'aigua i caca barrejada, de colom, gat, rata i gos i alguna escopinada. Guarros que s'escuren la gola, s'ho passegen per la boca, ullets en el terra i xoca! Per enganxar la rajola. Tot de llaunes de curat, mascaretes i cartrons i algun colom aixafat, que som uns guarros, collons! A veure, a veure, a veure. Escolta, no volen trasplantar els arbres en aquest coll de ciutat. Quan arreglen un carrer, els tallen per la meitat. I de tantes flors que cauen, tots els carrers són pastifes. Sembla que estiguem a Corpus i que les flors facin catifes. Com a Corpus? Carnaval! Animacions de carrer! Allà de vaixellets de mòbil, de baralles i merder i si munten monstres. En lloc de tantes torretes per fer florir la ciutat, poseu bancs a les escenes davant de cada entitat. Mira, mira, posar... Però si no hi ha carrers! Ni un mirall podem comprar. Inclús van jubilar el que estava al meu carrer. El teu carrer és ben estrany. Sí. L'han tancat posant pilons. Sí. Volen fer-lo gatonar, si és que tenen uns collons. El que sí que obre els dissabtes és el pati del Saavedra, perquè hi juguin les famílies i els barrers hi tinguin pedres. No, ho fan per ventilar, com que no obren les finestres. Els diners se'ls van gastar en un mural de les festes. Vols fer-te'ls al carrer ja? Tot és encara molesta. I al darrere en aquell parc, bota i l'ònima que festa. El que cal és que els infants puguin jugar amb les pilotes. Ara juguen al futbol, les dones com la putella. Ara juga molt bé i té molt gol. Què caldries un parc per sentir els nens al riure? Si més no, el carrer Xar continua amb el fet lliure. Ai, perdó, el sigui parc. Prefereix la de l'Ona, allà al màgic. Aquest centre, on tota la gent més bona per fer coses s'hi concentra, eh? Ara ja ho veiem picoles, pederastes, fills de puta! Teniu una cosa més bruta que aquestes quatre recoles! Això és anaúja, això! Parlem de la neteja! Que el barri fot una pudor que està rep sol ens en deixa! De neteja estem fatal. Però no cal que... Però aquest no és l'únic problema. No cal que toquem el tema de la buidor dels locals. Oh. Dels locals abandonats han marxat els propietaris, totalment arruïnats de pagar crèdits bancaris. Oh, la solució és imminent. Nostre il·lustre ajuntament reparteix en democràcia i encara més burocràcia. Oh, tinc l'alcalde. Alcalde! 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 Està atrapat al carril bici. Aquí necessitem poca decència, eh? El primer any, eh? El primer any, eh? Estava a Campo Claro. Ah, Campo Claro, clar, clar. Clar, clar. Bueno, vinga, alcalde, allò siguis, fes-nos cas, eh? Necessitem un local. Fes-nos cas, mira, allà la plaça Imperial és un quilòs i ho petaràs. Hi ha alguna associació que té 8 anys de sessió i la pròrroga ja inclosa. D'altres sembla que fem nosa. Els locals a repartir esperem amb transparència, sense comptar de bacalera. Som ben pocs i a mal gaudi. El meu barri està ben mort. Allà a l'esplai Sant Magí només hi trobes amb sort algun cal de ratolí. Els rapinyaires coloms ocupen de bat a bat aquell lloc abandonat i oblidat per tothom. Hi ha ningú que faci barri, l'abandonen com si res. Encara parlo del barri. Ara parlo del procés. Oh! Ni Junts ni Esquerra en volen sentir parlar. I en tenen prou amb la guerra que tenen per governar. Sí, de l'Eurobràs. El Serra i el Ricomà
delinqüents amb la pena. Si l'alcalde ens ha sentit, que arregli els nostres problemes. I si ho ha entès i ho té clar, doncs no ens aixecarà la mà perquè no està. Oh, diu que està en un embús però que arriba en 5 minuts. En 5 minuts? Sí, sí. Bé, després d'aquell llobre plen, dono per inaugurat... Escolar, no corris tant. Ara toca repassada a Tarragona Ciutat. Per exemple, a Tarragona tenim alcalde Estrarà. No sé si és bona persona, però sembla bon ciutadà. Que el negoci si de Rutiaba ha passat a Fino de Gramos, el producte no volava ni per menjar pels gossames. T'ocupa s'ha acabat el cap dels socialistes, diuen que s'han transformat i han encapçalat les llistes. Que per tornar a l'alcaldia haguessin afiliat fins i tot i si calia el puto Franco Miserat. I què han fet en Rico Man i aquell grup de cagallons d'un carril míssim dirant gran obra de faraons? I per fi a l'Ajuntament ara mana un socialista. 15-4 anys de sofriment. La Floria de Batista. Els collons del Puig li cauen! La Bego de Arco està dintre. Quan unes rajoles es mouen, el dic es posa calent. Ui, i m'ha de tenir els barris que els consells de la patrona, com que fan tant de xivarri, són fora de Tarragona. Els porta el riu Francolí, la raó per la que els mou és anar apropant-los a Salou i acabar fent-los a dir. Com que aquí no tenim oci, la gent se'n va a Salou i a Reus. Allí se van fer negoci, tot i ser uns fills uns califardeus. Tarragona està avorrida. Falta més festa i alegria. Fem una macrocorrida. Amb pocs també volaria. Tan avorrida no està. Si només surten notícies de drogues i assassinats, sembla el joc del que té. Ja no es pot evitar, ja no sé com fer-ho, avui han acunyalat un amic meu que és torero. L'altre dia a la platja m'estava banyant el mar i fa falta un anat, un cap i un drat al cop portat. Tot la bona està, la primer de les llistes, el cop de tot l'estat. Som uns especialistes. Això va passar quan tot estava més tranquil. Ja portes prou temps i el bus encara no és gratis. Vens ara a passar ja cap per tots els barris. Sense càrrec de tot el que dic, perquè si no acabarem de dir de les sorpreses que passava amb el teu pati. Ui! D'on està? En una situació molt complicada. No són històries inventades. Això es podrà arreglar. Tarragona està en una situació molt complicada. No són històries inventades. Adéu, això es podrà arreglar. Si no... Això sí que és una actuació, oi? Allò que fa l'eufòria. Parlem de cultura i teatre. Amb recursos molt precaris, enguany són diversos grups els que estan d'aniversari. 30 anys de la vostra jove. 20 anys de la sala Trono. 10 d'Histrionis Teatre. Aprofito per fer promo. Si de talent no n'en falta, però hi ha molta de sencís. La classe política no mostra cap compromís. Els plens de l'Ajuntament s'hi arrencarà algun poder, però els taüts estan fent a Maderes Martorell, que com que ella és tan catòlica, ja farà... Doncs les possibles, per haver ofert
papi de Martorell m'espanta. Diu que té diversos clons. Enguany per Setmana Santa es va fer 20 processons sense treure's els talons. Parlant de capellans, la professor que es posa amb el cos professional, quina cosa vergonyosa. I per què t'ho vas a mirar? Bueno, jo, perquè estava en un bus, posat a un bus de la plana. On no, ningú n'ha intervingut, si fan els que es dona la gana així. Alguns dels seus conductors, no es comporten com caldria. De la llei són instructors, no els seus ous, els menjaria. Doncs jo, jo viatjo amb Rodalies. Ah, sí? Perquè és tota una aventura. Oh. Potser els hi han robat les vies, potser l'Electra els atura, però els retards, quina tortura! A l'estiu, a l'afecció, a l'hivern, un fred que pela. No passarem a l'acció, puta Renfe, vaya teles, que el tot se'm congela. Vagons plens de bona gent, viatjant com porcs, tots drets. Rutes d'ahir, sóc valent, a l'americana, a drets! Què fas, que se'ns adorm l'escolar? Desperta, que se me'l va, eh? Tota la nit al tòtem, ara no vull ni un cadall. Aneu amb compte la nit, que si poseu més merder, em trauré aquest embotit i un gilet em pixarà. Sí, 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 ha quedat, prou la metge. Com? Que Tarragona fot pena. Si la Calda ens ha sentit, que arreglis nostres problemes. I si ho ha entès i ho té clar, doncs allò no sigui que aixequi la mà. El 35 minuts està aquí, el 35 minuts. Doncs bé, després d'aquest lloc reclany, inauguro sense gana... Escolar qualitat, ara toca repassar la qualitat catalana. Esquerra i Junts per Cat no paren de putejar-se, que el PSC no dubta tindria amb finalitats. Els sermonets dels Junqueras ja m'irriten l'orifici. Vinga, paraules sobreres, escoltar-nos un suplici que no aguanta ni un novici. Independentistes presos, a les cel·les s'oloraven tota merda que quedaven, però ara tornen a ser burgesos. Pel cap es tira la merda i se la refreguen per la cara. No sé què collons pensen, no sé què collons pensen. No creuràs la seva cara. No, clara, clar que no, marrón. Jo me'ls miro amb tendresa. Però al final ho vols tron. I que arribaria una entesa. El procés d'independència amb aquests ja no cola. Tot i que per l'audiència es destruï la raola. Els del PP el que més mola és pactar amb l'ultradreta. Els maten per la tola fins rebentar la bragueta. Oh, que per estar-se al poder els van tirant floretes, el PP els tira floretes. Un partit tan mentirer i t'oblida les conegues. El PP no té vergonya, fa tan poc sense problemes. Clar. Però que t'ho prendria tota conya, però són dretes tan extremes. És... I aviats xenòfobs i toreros, corruptes i populistes, franquistes i molts potents. Això sí. Pitjor són els comunistes i també els separatistes. Oh, éssers que durs com Machín, del fantàstic Ràbia i Pena. Quina llàstima que marxi com quina de la cara. L'operació Catalunya ha arribat als veïns d'Andorra. Cap polític del PP honorarà una masmorra. No, ni tan sols aquell tarat que la Verge es va trobar i que va dir-li que el maligne a la pàtria vol cremar. Per favor, pobra Verge, com està? Vist el que hi ha d'anar? Tres vegades per setmana, el suport s'ho espera. Canviem de tema, collona. Parlem d'esports una estona. Aquest món ha de fer merda, jo que estic fent els collons. Ara, com en sec s'oblida que Argentina és campió. Doncs el Barça de Lliga ja no ens ha guanyat, però mentre el masculí un geriàtric ha creat. Què? Geriàtric. Què? Tu. Ah. Ara el Montjuïc jugaran en un camp antic, fred i sol, on potser s'hi trobaran fantasmes de l'Espanyol. El Mundial Femení de Futbol a punt ha començat. Sembla que s'han conjurat, però veurem algun motí. Que la cosa està que crema, no em faran viure els nens. Si una s'enfada, tot rebenta com un capítol de crims. No, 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 jo estic fart de Peig i Barri. Hauré d'acabar sent jo aquell qui no vulgui barri. Ha quedat prou clar, amics, que Catalunya fot pena. Si el president ens ha sentit, que arreglis els nostres problemes. I si l'alcalde ho ha entès,
quan marxa el dia per allà, que es pegui amb l'Aragonès. I ara, doncs no aixecarà la mà perquè no està. Després d'aquest lloc reclany, toca Gresca i Xerinola. Ara toca repassar l'actualitat espanyola. No acabarem mai. Doncs mira, aquests versos tenen mèrit, però parlem de democràcia. Ha tornat el rei emèrit. I ara sí que m'he fet gràcia. Els diners van cap a Suïssa, els dominats potser pega. Però per tornar a dir prisa, la de que mira la meca. Ah, la Corina. La geografia combina, eh? Són molt delicades, veu que està ara. Les cames té delicades, però a les regates no para i al mar fa unes braçades. Està fet tot ell un torn. Només cal veure-la a la tele. Jo us diré pel que més ploro, i si agafo un tremer. És molt fàcil per Espanya criticar yanquis i russos, però que ens els fan patir sabusos els migrants que salten balles. Desubicada, senyora. Un any ben bé de la guerra entre Rússia i Ucraïna. Al búnquer, Putin s'enterra i Zelensky peus a terra darrere una cortina. Putin recanvis malita, perquè els Wagner han marxat. Un fitxatge nou tramita, a l'equip A, juguem a l'ocupació, tu ets Ucraïna i a Rússia, tothom és les dues coixes i de cop el meu carrer. Sí, home, sí, parlem dels russos. Més notícies, ves per on. No hi ha més guerres al món, més conflictes, més abusos. De víctimes n'hi ha milions i totes sagnen igual. Cal dir-ho ben fort i alt. No volem cap guerra al món. I a cap. I a casa també hi ha guerra sense bombes explosius, però ara vinc la gent d'esquerra i els membres del col·lectiu. El passat mes de l'orgull van tornar-hi els aldarulls. Per la seva orientació, més d'un va negre bastó. Alguns volen progressar i ens aproven la llei trans. D'altres volen imposar les dictadures de baix. No oblidis que ningú al món pot imposar de qui és, si ets xiquet o ets xiquet, o si t'has de canviar el nom. Sigues lliure, sigues tu. Cal ser de tots protegiu. Els membres del col·lectiu, LBGTIQ. Aprenent-nos de memòria, derrocarem amb valor les terres, que són putes fòria, i homòfobs conservadors. No direm pas per vosaltres, exacte. Oh, si som parella de fer. Sí, ens hem casat allà al claustre i hem educat un xiquet. El rendent, el netegent i li traiem tots els polls. Parlem i tots tenem resent. Ens hem prou pares a veure. Ah, sí? Quin gir més sorprenent, jo no m'esperava res. Això és una sèrie amb talent i no que fa TV3. Ui, ui! Ah. Oh! Ara sí que hem acabat. Després d'aquest lloc replany, dono per inaugurat l'aplec del barri d'enguany. Ara tallarem la cinta i ho farà un sol personatge. El que tingui menys pinta d'haver dormit a un garatge. Enguany tindrà aquest honor... La infanta Leonor! No. Catalunya vinguda! I cedeixo de tot cor i que es mostri ben tossuda. Sempre tries la xiqueta, com que te la vols follar, i jo... Ho vol inaugurar? No, que em baixis la bragueta. Però com m'han canviat el carrer i m'han posat dos pilons, saps què? Que jo tallaré la cinteta dels collons. És per mi una gran gesta i una gran satisfacció inaugurar aquesta magnífica festa i fer-ho amb molta devoció. Disfruteu i veu molt més i barri, perquè aquest és un gran barri. Visca la festa major! Thank you.
canviar, enllestiré. Enllestiré de debò, perquè si no hi ha relleu, més diners i implicació, l'any que ve no en sentireu. Què hem de fer? Passar la rutina? Els actors hem de sopar. Mireu-vos el pobre escolar, si ni tan sols sabíem vida. Volem seguir fent xivali, però hi ha poca subvenció. Ajudeu el vostre barri. Inicia la festa major! L'Associació per la Delegació Olímpica de Catalunya, d'Aquila a la Solidaritat,
el segon congrés internacional de la llengua catalana, el NASTIC, la Colla Jove dels Xiquets, Òmnium Cultural, ANC de Junts per Catalunya i el Consell per la República, etc. Finalment, ha realitzat, dirigit i produït 66 programes a Ràdio Tarragona, dedicats a la Tarragona Vintage dels anys 50-90, l'extraordinari Penny Lane, al qual en tindrem una mostra diumenge a la tarda a la programació de les festes, aquí al barri. No us deu perdeu, sisplau. Molt bé, Josep Maria, és un honor i un orgull enguany poder-te donar el nostre guardó, Josep Maria Llupí, ja que a banda de tots els teus mèrits professionals ens tens un d'amor important per nosaltres, que és el de formar part del nostre veïnat i el d'haver-nos ajudat sempre. Moltes felicitats. Pots pintar l'escenari. Demanem també la nostra regidora del barri, la senyora Montserrat Adán, que pugi, i la nostra presidenta, el Carme Soler, per fer la talla del guardó. Veïnes, autoritats, amics, amigues, coneguts i saludats, molt bon dia a tothom. És un molt orgull per a mi rebre aquest premi Josep Maria Salvador Llupí. Malauradament t'has passat massa jove i per part de les festes del barri, no? Un barri que m'ho he dit abans, doncs vaig néixer i treballar i malgrat no hi dic, doncs encara col·laboro. Col·laborat, intentaré col·laborar doncs, en tot el que pugui, no? Només demanaria, a banda d'agrair doncs, aquest premi, un prec. Un prec, com abans s'ha dit al Ball de la Reina Maria Cristina, de que tots els carrers de Maria Cristina i voltants s'uniu, sobretot vull dir, la joventut, la gent nova, doncs, que no deixi perdre aquestes festes que són úniques, tenen molts actes originals, malauradament doncs, la pandèmia i la manca d'ajut doncs, ens ha fet retallar molts actes, però sobretot aquest acte que tenim, que hem vist ara acabat de fer el Ball de la Rima Cristina, que hem dit, és una cosa única, no ho hauríem de deixar perdre. I per tant, demanaria sobretot els que venen darrere del barri, a tota la joventut, que s'impliquin les festes, que no ho deixin perdre i que aquesta flama que, diguéssim, va començar l'any 48 fins al 52, una de les festes de barri més importants que hi havia a Tarragona, que es va tornar a recuperar el 1982, doncs no les perdem i que amb actes com aquest d'autocrítica cap a una societat que la volem més justa, doncs entre tots i totes la fem que duri molts més anys i tota aquesta gent que es passa un munt de mesos aquí personatges dels carrers intentant doncs, treure la realitat que tenim a la societat, no es perdi i per tant demanar, i amb això acabo, no, que tota la joventut, perquè malauradament els que fins ara estem ja tenim una edat, no, doncs que s'impliquin, que col·laborin en tot el que puguin. I res més, remerciar un altre cop aquest guardó com una hora del Josep Maria Salvador Llupí i només acabar dient que visca les festes de Maria Cristina. Oi, home, gol. Fantàstic, fantàstic.